L'any 1900, l'empresari Eusebi Güell va encarregar a Antoni Gaudí la construcció a les afores de Barcelona d'una urbanització per a famílies benestants amb 60 habitatges unifamiliars. Malgrat la modernitat del projecte, va ser un fracàs comercial que va obligar els seus promotors a paralitzar-lo l'any 1914. En l'actualitat, és un dels parcs públics més importants a Barcelona. Gaudí va experimentar amb formes arquitectòniques estretament relacionades amb el paisatge i la natura. La parcel·la escollida, gairebé sense vegetació, era pedregosa i amb acusades irregularitats en el terreny. Gaudí va potenciar aquestes particularitats amb la creació de camins sinuosos o l'ús de materials del lloc, com les pròpies pedres, per construir espais coberts i porxos suportats amb columnes inclinades. Potser la part més espectacular del parc és la doble granuada amb una monumental font central en forma de drac, tota ella coberta de trencadís de colors, obra de Jujol. La doble escala condueix a una àmplia superfície coberta que, projectada com un gran mercat, es sustenta amb 86 majestuoses columnes d'estil dòric. El sostre està ornamentat per coloristes medallons. Per damunt d'aquest espai se situa una gran plaça, delimitada per un llarg banc que dibuixa una original trajectòria serpentejant. A la casa que es va construir com a mostra dels habitatges de la futura urbanització, denominada Torre Rosa en referència a la Verge del Roser, Antoni Gaudí hi va viure des de l'any 1906 fins al 1925.